Bé, en primer lloc, avui és la tercera jornada de l'equip d'assessorament tècnic civil àmbit de família i en primer lloc fem la presentació del producte que ve a continuació del que ja vam fer l'any passat. De l'any passat vam presentar el decàleg i aquest any sí que plantejàvem la necessitat de fer la justificació del per què havíem considerat nosaltres des de l'equip els professionals que havíem de fer aquest decàleg. No? Llavors, doncs, a la taula tenim la Montse Anton, que és psicòloga de l'equip i membre de la COP, i l'Esther Benito, que us farà la presentació dels Pares jo no en separo, bones pràctiques parentals vens al divorci, la perspectiva i experiències de l'ETAF. Ells us donaran una mica la visió de tot el que, del que s'ha representat aquest decàleg, del que hem treballat, us explicaran, us ensenyaran les vinyetes i us donaran el conjunt global del significació que té aquesta treball per part de l'equip. Doncs... Primer de tot, volíem una mica contextualitzar el nostre servei. Suposo que molta gent ja ens coneix, però sí que volíem explicar-vos una mica, no? Com a presentació, comentar que som un equip format per psicòlegs i treballadors socials, ja veieu que aquí estem una mica representades les dues disciplines, i la nostra tasca és donar resposta a les peticions judicials. Una mica el que ens trobem és que els jutges, quan es troben en una situació en la que tenen potser dificultat o troben visions contradictòries o dificultat per prendre una decisió, ens demanen a nosaltres un assessorament. Normalment aquest assessorament sempre ens el solem trobar en situacions de conflicte i sempre i quan les famílies hi hagi menors implicats. Sempre intervenim quan hi ha fills menors d'edat. Llavors, normalment els casos en els que els jutges ens solen demanar la intervenció sol ser, per exemple, quan una família parteix d'una situació de ruptura i s'han d'organitzar les mesures, és a dir, encara s'ha d'organitzar qui té la guarda, qui té les visites. En aquest cas, la guarda es pot atribuir d'una manera exclusiva a un dels progenitors o de manera compartida. En tot aquest procés, a vegades, es detecta algun indicador de risc, llavors és important fer alguna derivació als serveis competents, a DGAIA, o si hi ha intervenint algun altre servei perquè en faci la valoració o prengui mesures. Això seria quan s'ha d'organitzar una situació. També es pot donar el cas en el que ja existeix una organització familiar i un dels progenitors sol·liciti una modificació d'aquestes mesures perquè les que ja considera que hi ha hagut canvis substancials i vol demanar aquest canvi. En aquest cas també es pot plantejar un canvi de guarda o es pot plantejar un sistema de guarda compartida en funció del que sol·licitin. I a vegades també amb els temes de visites. Amb els temes de visites a vegades també és un altre tipus de procés que és el d'execució de mesures. Quan ja hi ha unes mesures vigents i el que es planteja és que es duguin a terme i alguna cosa que no està acabant de funcionar. Per exemple, en visita seria doncs el reinici d'uns contactes que potser no s'estan duent a terme, la reducció o l'ampliació, a vegades demandes d'avis que demanen tenir visites amb els nets. Llavors, en aquests casos d'execució, a vegades fem una valoració, però a vegades també fem un seguiment. Llavors, la valoració és més a curt termini, el seguiment és durant 6 mesos anar seguint una mica l'evolució de la família i proposar mesures si cal. Hi ha altres tipus de casos diferents dels que us explicava, ara parlava de situacions de ruptura, però a vegades també pot succeir que quan es produeix un desemparament per part de la DGAIA, les famílies poden oposar-se a la resolució de desemparament. Llavors, com que és una oposició que fan el jutge pot demanar que nosaltres fem una segona valoració de quina és la situació familiar i si aquesta família té capacitat guardadora i protectora de cara als nens. També a vegades ens demanen, aquest és un cas una miqueta més especial i potser amb menys casuística, que és el tema de l'adopció. És a dir, a vegades quan es valora la idoneïtat d'uns pares per adoptar, també si hi ha una no idoneïtat per part del servei competent, els pares es poden oposar judicialment, nosaltres fem una segona valoració per valorar si aquelles persones, en aquest cas no hi ha menors, sinó que hi ha l'expectativa d'uns menors, poden ser competents per adoptar. Normalment, les situacions en què el jutge ens demana la intervenció són situacions en les que té dubtes, on hi ha informació contradictòria i a vegades ens fan demandes genèriques com valori la situació familiar o valori la situació del menor. Llavors, haurem de veure en cada cas quina és la situació. Sempre en tot el procés hi ha un principi que ens emmarca, perquè clar, tenim sempre la visió d'un progenitor o de l'altre, però com que sempre hi ha menors, el que intentem primar amb tot això és el benestar del menor, l'interès superior del menor. Sí que a la nostra intervenció sempre s'inicia amb una demanda judicial i és veritat que les persones de cara al nostre servei no estan obligades a venir, és a dir, la intervenció és voluntària. El que sí que és veritat és que nosaltres plantegem que
és una col·laboració que potser és necessària per poder donar una informació completa al jutjat. Però sí que és veritat que aquesta obligatorietat, aquest una mica compromís amb el jutjat i la no obligatorietat a vegades ens genera alguna dificultat en la gestió. També a vegades ens plantegem una qüestió en la nostra intervenció, que és el tema del temps. A vegades els temps de les famílies i els temps judicials o moltes vegades no van sincronitzats. De vegades la família comença el procés de ruptura i no es regula fins més tard, llavors ja han succeït algunes coses, o a vegades la resolució judicial, per exemple, en casos de violència domèstica, es pot regular molt aviat i encara no hi ha hagut una elaboració emocional de tot el procés. Llavors sí que a vegades ens trobem aquesta dificultat de congeniar els temps de la família i els temps judicials. I com farem la nostra intervenció? Principalment el que fem són entrevistes individuals amb cada una de les parts, normalment són pares i mares. Fem també entrevistes conjuntes amb aquestes dues parts per parlar de la situació familiar, quina és la realitat que té aquesta família. També fem sessions d'exploració a menors, amb germans, sessions d'interacció pare o mare amb nen, nena, amb els seus fills, i inclús algun retrobament. També ens hem donat algun cas d'algun retrobament d'algun pare o alguna mare que fa molt temps que no veu els seus fills. Els psicòlegs passen a proves psicomètriques també, també fem visites a domicili, fem coordinacions, escoles, CESMIG, CESMA, serveis socials, EAIES, tots els professionals que estan en contacte amb la família, i també recentment hem recuperat la supervisió externa, que ens és molt útil. En el que dèiem de les sessions sessió d'exploració dels menors, una cosa que hem de tenir clara és que no sempre veiem els nens, només en aquells casos en els que considerem que és imprescindible. I una cosa que ens passa també és quan nosaltres li diem a la família: ens agradaria conèixer el vostre fill, els pares i les mares ens diuen: i ara què els expliquem, no?, els nens, per què han de venir? Nosaltres sempre donem una imatge de tranquil·litat, no? Digueu als nens que vinguin tranquils, que venen a parlar com si vinguessin a parlar amb una mestra o algú que ha conegut el pare, que ha conegut a la mare i que us vol conèixer, vol saber què us agrada, com us va a l'escola, com són els vostres amics, com són, no? Vull dir, simplement que traslladin aquest missatge als nens. I quins nens ens trobem? Vam fer com quatre grans grups de quines característiques trobàvem amb aquests nens. Tenim nens que ens venen molt neutral vers els progenitors, és a dir, donen molt poqueta informació, no volen prendre partit per por a les conseqüències que pot tenir el que ells puguin dir davant dels pares. Aquests nens diuen: quan vaig amb la mare tot molt bé, o quan vaig amb el pare tot molt bé, no? Però no poden entrar en detall. Després tenim altres nens que venen polaritzats, no?, vers un dels progenitors, sense poder rescatar res de l'altre progenitor. Aquí entraríem en els conflictes de lleialtat, no?, quan la lleialtat amb un dels progenitors implica la deslleialtat vers l'altre. No poden apropar-se a un perquè estarien fallant a l'altre. A més, són nens que tenen molta informació del conflicte dels adults. Conseqüentment, això implica el risc, el trencament dels vincles familiars, i així també hi ha la idealització del nucli familiar on viuen. Aquest discurs d'aquests nens, aquestes nenes, és molt permeable a l'adult de referència sense poder diferenciar-se com a fills. Tenim un altre grup, no? Grups, entenem que són grups molt generals, el que expliquem serien els nens que no es poden separar dels adults o no volen parlar, no? Tenim un vincle intens i molt simbiòtic amb aquest adult de referència, amb aquest pare o mare de referència. L'ansietat de separació, l'ansietat que els provoca separar-se del seu pare o de la seva mare, tenen una posició rígida, tancada, i a vegades utilitzen el monosíl·lab per poder expressar-se, o en d'altres casos el discurs és molt pobre o molt buit de contingut. Però també tenim nens que venen amb un discurs molt equilibrat, no? Funcionament personal i familiar adequat, que destaquen aspectes positius i negatius del pare, que destaquen aspectes positius i negatius de la mare, que el que expliquen s'ajusta a la realitat que estan vivint, que tenen uns vincles sants amb els seus progenitors i que han acceptat la separació, però poden expressar sentiments de tristesa per la situació que, no?, han perdut la seva realitat familiar, la seva realitat on viure amb pare i amb mare. Amb l'exploració de menors, que comentava l'Esther, el que ens podem trobar, nosaltres a vegades també fem la reflexió sobre com ens veuen els nens a nosaltres. Llavors, d'entrada, a més del missatge de tranquil·litat que comentava ara,
que intentem donar als pares, sempre pensem que amb tot i amb això ens poden viure els nens com una figura, bueno, li hem posat policial el nom, però una figura a la qual el que li diguin té molta importància. Amb això intentem relativitzar molt amb els nens la importància del que diuen, entendre-ho dins un context familiar, se'ls escolta, però també s'escolta a pare i mare, i llavors la valoració que es faci no és en base a unes verbalitzacions d'un nen, sinó que es tenen en compte en un context. I a més, també intentem, no? Tot i que vinguin amb aquest posat de el que digui és molt important, puede ser usado en mi contra o en contra de mi padre o en contra de mi madre, intentem ser per ells una figura d'escolta. A vegades no només ser una figura d'escolta, sinó transmetre'ls alguna cosa. De fet, una mica he intentat reflexionar sobre les situacions en què ens trobem nosaltres amb els menors, i algunes de les coses que pensem és que, bueno, la intervenció que fem en aquest context és molt complexa, perquè la família es troba en un moment molt complicat, es troba en un moment de crisi. Segurament, jo quan veig les famílies sempre penso, han passat millors moments aquestes famílies, els estem veient en un dels pitjors moments de la seva vida. I a més, la posició del menor amb tot plegat és molt complicada per tot l'aspecte emocional i tota la gestió que implica una separació. També el que ens plantegem és que s'ha de fer una anàlisi cas per cas. És a dir, no es pot, ara aquí us hem plantejat aspectes generals, però sí que és veritat que cada cas té les seves particularitats. Per exemple, aspectes que són diferents, doncs l'estructura de la família, cadascuna és diferent, els rols que té cada persona dins el context familiar, l'edat i l'etapa evolutiva del menor. Si, per exemple, si hi ha germans, el lloc que ocupa cada fill. No és el mateix el germà gran que el germà petit, que fill únic, que el germà mitjà, és molt diferent tot això. També un aspecte que ara comentava també l'Esther, que és el nivell de preservació o coneixement del conflicte. Hi ha nens que són més aliens, que ben bé venen allà i no saben gairebé per què han d'explicar, perquè no saben de què va la història, més preservats potser, i hi ha nens que estan totalment implicats i tenen un discurs molt semblant, molt proper al que poden tenir els pares. També és important saber si intervé algun professional. Si intervé algun professional, el que és l'evolució natural de la família és una, si intervé un professional, aquesta dinàmica pot ser diferent, no? Tant en positiu com en negatiu s'haurà de veure. També és important valorar els temes de salut mental, no? Si hi ha alguna dificultat de salut mental en els progenitors, en els menors, bueno, totes aquestes variables. En aquest procés que us deia d'escoltar el menor i de més, una de les coses que em sembla molt importants és el tema de validar i escoltar els estats emocionals. És a dir, els nens venen amb unes emocions importants, en el sentit que pot ser de tristesa, de culpa, poden mantenir i mantenen moltes vegades la fantasia de reconciliació dels pares, idealitzen a vegades potser una part de la família respecte en detriment de l'altra. Llavors, en aquest sentit, intentem ubicar-los, no? Transmetre una visió global de la família, del procés, intentar ubicar que el moment que estan passant és molt complicat, però té un abans i un després. Sobretot el que ens interessa és veure el després. És a dir, ara ho estan passant molt malament, però hi haurà uns ajustaments. Intentarem, no? Nosaltres ajudar-los de la millor manera possible que aquests vincles amb els progenitors es transformin d'una manera que segueixin estant allà, però no els perdin, tot i que ja tenen una gran pèrdua, que és la pèrdua de la família tal com l'han conegut fins aquell moment, no? La família on pare i mare sota el mateix sostre estan tots plegats. Dins d'aquest procés d'acompanyament dels nens, també pensem que és molt important preservar-los i responsabilitzar-los. El que us deia abans, de que el que diuen els nens s'ha de veure dins un context. No és l'únic element ni el més important del que tindrem en compte en la valoració final. A vegades també ens sembla important promoure la interacció directa entre pares i fills, en el sentit que a vegades fa temps que no hi ha relació i nosaltres tenim un context en el que, com us deia, hi ha una obligació judicial, tot i que no per nosaltres, llavors doncs aprofitem aquest context per facilitar alguna trobada que pugui ser difícil en un context més natural, i a vegades per verificar com són alguns vincles, no? Per poder-los nosaltres observar directament i poder fer una valoració sobre això. També, per exemple, amb els germans, quan venen germans, a vegades sí que ens plantegem veure'ls conjuntament, veure's pel separat. A vegades hi ha nens d'etapes evolutives diferents, un està més predisposat a entrar, l'altre no. Fer una part conjunta que els pugui tranquil·litzar, que puguin entrar més relaxats, i després destinar una estona individual a conèixer-los cadascú amb les seves particularitats. També un altre aspecte que hem anat veient és que amb els adolescents, clar, intentem veure quan més grans són els nens, amb més freqüència es veuen, no? Perquè tenen un discurs més elaborat, tenen més capacitat de raonament, més capacitat de diferenciar-se de l'adult, i sí que amb adolescents sovint el nivell de profunditat i el nivell de reflexió és més elevada.
poden distanciar-se del conflicte, poden comprendre més què és el que està passant, i quan a vegades els nens més petits, potser de 8 a 12, venen més posicionats amb un progenitor o amb un altre, no poden distanciar-se, estan al mig del conflicte, no tenen eines, senten que són culpables del que ha passat o pensen que els pares tornaran, els adolescents aquestes qüestions els poden mirar amb una mica més de distància. Llavors, una mica amb el que us expliquem, sí que és una mica el treball des de dins, les reflexions. L'any 2011, en aquestes jornades que comentava el director del centre, es va presentar la guia d'intervenció en menors, que recull una mica la manera com nosaltres treballem des de dintre amb els menors. Llavors, posteriorment a això, a la presentació d'aquest document, sí que ens plantejàvem que amb les famílies que solem veure hi ha lugares comunes, no? hi ha situacions que es repeteixen, més enllà de les diferències de l'estructura familiar, de l'edat dels menors, però hi ha situacions que implica el propi divorci, en quant a les emocions, en quant a la gestió, que són comuns. I això ens va fer pensar en de quina manera nosaltres podíem transmetre una mica l'experiència del dia a dia per ajudar aquestes famílies que es troben una mica en aquesta situació. Això també va coincidir en un moment amb el que ens arribaven des d'altres instàncies judicials, per exemple, els jutjats de Màlaga, de Gijón, altres de Càlex, en el que es donaven com consells als pares de com gestionar aquesta separació. Llavors ens vam plantejar fer un document a través de les nostres experiències, seguint una mica la idea d'aquests de Càlex. Llavors hem treballat això a través de la plataforma i compartim amb tot l'equip de Catalunya. Llavors sí que està orientat, no? La nostra proposta està orientada, bueno, com un manual de bones pràctiques per als pares, com uns consells, com unes recomanacions, però una qüestió que hem volgut fer diferent, entre d'altres, és fer-ho des de la perspectiva de l'infant, és a dir, com si fos el nen el que estigués parlant, no? Com facilitar una miqueta que els pares puguin empatitzar amb aquell, donar-li veu al nen amb aquelles coses que observem. També hem volgut fer-ho gràfic, d'una manera que fos molt visual i molt senzilla, només un dibuix i una frase perquè arribi per tots els públics. Llavors, bueno, en quant a perspectiva del menor, i una miqueta els continguts us explicarà el que ens va inspirar. Sí, una mica, entre elles, les emocions del menor, les emocions de tristesa, de solitud, de por de ser els progenitors, la por haver de decidir, no? Coses que veiem que sortien en una separació. La necessitat de mantenir el vincle amb ambdós pares i la importància que els progenitors es preservin i, com deia la Montse, i es promocionin entre ells. Per tant, la comunicació i el respecte entre els progenitors com a element bàsic i primordial per al bon funcionament de les dinàmiques post-separació i que siguin capaços de poder seguir decidint tot allò que és necessari per la vida dels seus fills. També idees que tornen a sortir, la de responsabilitzar els menors en les decisions familiars, tals com l'organització familiar, aspectes econòmics, decisions del dia a dia. També evitar el conflicte de lleialtats, no? Permetre que el menor pugui mantenir-se neutral amb un i amb l'altre progenitor, amb un vincle sa amb tots dos. I també facilitar el manteniment de les relacions amb les famílies extenses, amb els avis, amb els tiets, amb els cosins, respectar també el temps del menor que necessita per ell adaptar-se a les noves situacions, però sense perdre aquest contacte amb les persones que han estat importants per la vida dels menors. Llavors vam arribar a la tria del títol, no? El títol Pares, jo no em separo, i que té l'objectiu de ressaltar que els nens no se separen dels progenitors quan aquests trenquen la seva relació conjugal. És a dir, la ruptura, tot i ser una cosa molt dolorosa, inicialment molt dura i complicada, l'ajustament d'aquests nens en aquesta nova realitat dependrà de la gestió que en facin els pares. Per tant, la pèrdua del vincle amb un dels progenitors, això sí que pot tenir conseqüències a la llarga pel desenvolupament dels nens. Per tant, recordem que la separació, és a dir, no se separen els pares dels fills, sinó que se separen els pares entre si. Altrament, el document vol transmetre la diferència entre les emocions i les necessitats dels adults de la dels menors. Per tant, haurem de distingir el que és l'esfera parental de l'esfera conjugal. D'acord? I a partir de totes aquestes idees va sortir el decàleg, no? Com deien, són 10 enunciats entenedors, tant pels adults com pels infants. I aquí va dirigit, doncs, a tots els que esteu avui aquí, entre ells pares, mares en procés o situació de separació, o que plantegen en un futur, no, o iniciar-ho ara en breu, no, una separació, per tant, com una eina preventiva,
els professionals que esteu en contacte amb les famílies, mestres, metges, psicòlegs, treballadors socials, educadors socials, advocats, jutges, fiscals, Mossos d'Esquadra, etc. Famílies, amics de persones que esteu en persones que estan en un procés de divorci i aquelles persones que en general els hi pugui interessar tot aquest tema, tota aquesta informació. Clar, la manera de presentar aquest document sí que ens plantejaran diverses vies, l'Olga us ho explicarà amb més detall, però una mica com veieu hi ha els pòsters, aquests pòsters estan pensats per tenir-los al servei i també a altres serveis, com pugui ser un centre d'atenció primària o pugui ser una escola o un centre de serveis socials, per exemple. També aquests díptics que teniu a dins de la carpeta que es puguin fer arribar a tots aquests públics, no? Siguin professionals, siguin persones que estiguin immerses en la situació o que ho puguin estar en un futur o que estiguin interessades en aquest tema. I també el que es planteja és fer un taller pràctic de sensibilització, és a dir, poder acudir a diferents col·lectius, ja sigui per exemple col·lectius professionals o col·lectius de pares i mares a través d'escoles per poder fer difusió una mica del decàleg. També comentar-vos que aquestes vinyetes ja fa un temps que les tenim a les mans i des de l'equip hem començat en alguns casos aquestes intervencions que fem amb els nens a presentar-les a les entrevistes, no? Com a eina perquè els nens d'alguna manera presentant aquests dibuixos ells puguin dir amb quines situacions s'identifiquen i amb quines no. I d'alguna manera pensem, les experiències primeres són bastant positives en el sentit que en aquells moments en què costa posar paraules a les emocions els nens s'identifiquen. I pensem també que tenen un ús en el sentit de normalitzar una mica una situació, és a dir, això que em passa a mi, li passa a més gent, em quedo una mica més tranquil, no? És normal que estigui trist o és normal, és a dir, normalitzar una mica situacions comunes en divorci. Llavors, sí que en el futur, d'acord una mica amb aquestes primeres experiències, també ens plantegem que aquest taller pràctic es pugui fer dirigit a nens, nens adolescents. Llavors, si us sembla, comencem una miqueta amb vinyeta per vinyeta. Si algú té alguna suggerència, anirem presentant els dibuixos, si algú té alguna suggerència, alguna cosa, us animem a que l'aneu fent. Nosaltres us explicarem una mica el per què, el contingut, el context i una mica la utilitat de cadascuna, però si voleu fer aportacions o si són situacions que us heu trobat, també serà bé compartir-les. Començarem per la primera. Bueno, aprofitarem també per dir que les vinyetes, aquests dibuixos, els ha fet un membre de l'equip també, Cristina García, treballadora social. I començarem ja. Aquí, com podeu veure, hi ha un noi assegut sobre un gran interrogant. Vull saber què passa. Expliqueu-m'ho. Soc el vostre fill i feu-ho amb cura. Una situació de separació és una situació de crisi. Molts pares es veuen desbordats per aquesta nova crisi i no saben com manegar-s'hi, especialment pel que fa a si cal dir-ho o no cal dir-ho als fills. A vegades no se'ls explica perquè es considera que són massa petits per entendre-ho o que patiran massa. I altres vegades se'ls diuen mentides o se'ls diu de manera inadequada. Però malgrat se'ls intenti amagar, els nens perceben que hi ha alguna cosa que ha canviat i inevitablement hi ha canvis que són obvis. Per tant, la manca d'informació sobre aquesta nova situació els pot generar als nens incertesa, angoixa, dubtes i per tant els nens, nenes, poden omplir aquesta manca d'informació amb la seva manera d'interpretar les coses, que pot ser encertada com pot ser no encertada i sovint introdueixen sentiments de culpa i de fantasia. Conseqüentment, a molts nens els hi apareix la fantasia de recuperació, no? Del seu pare i la seva mare tornin a estar junts. Aquí, per exemple, en quan explicava l'Ester, no? Si s'ha d'explicar o no s'ha d'explicar. A vegades us explico una situació, no? En què uns pares explicaven que el nen no li havien dit res perquè el nen no s'enterava del que estava passant, però l'escola els va convocar i els va dir que havien notat canvis en el comportament del nen. És a dir, el nen no havia verbalitzat, potser a casa precisament no era el lloc on ho havia expressat, perquè potser no era el lloc adequat, però sí que hi havia algun canvi. Llavors, aquí sí que ens n'adonem, no? Que inclús amb nens molt petits segurament no comprenen el que està passant, però sí que veuen els canvis, passen coses, els pares marxen, a vegades s'explica que els pares estan de viatge, però els nens se n'adonen que aquesta situació no quadra. Llavors, el que pensem és que és més angoixant el no saber que no el donar una explicació. Evidentment, l'explicació s'ha d'adaptar a cada estadi evolutiu, no es pot explicar el mateix als 5 anys que als 12 o als 15. Adaptar-ho.
si pot ser, és important. Nosaltres, és veritat que les situacions que veiem són més complexes, pensem que no totes són així, però costa a vegades percebre, i estaria bé, que els pares pactessin què es diu, que donguessin un missatge comú, que el que diu un i el que diu l'altre tingui coherència, tingui sentit. Que també no es culpabilitzin, es pot explicar com una situació de desenteniment entre ells, no tant com a responsabilització, perquè això en el futur genera dificultats en els vincles després. I clar, també l'ideal seria que ho fessin conjuntament, si es pot. Si no es pot, com a mínim que donguin un missatge comú. Sobretot, hi ha algunes frases típiques, no? De dir, nosaltres ens separem com a pares perquè els nostres camins se separen, perquè ja no podem, no ens entenem, igual que un nen potser no es pot entendre amb un amiguet, nosaltres no ens entenem, però com a pare i com a mare ho seguirem sent tota la vida. No de la mateixa manera, no seguirem estant junts a la mateixa casa, però sí des de dues cases. O sigui, d'alguna manera garantir aquest amor dels pares cap als fills i aquesta continuïtat en el rol, tot i que hi hagi una ruptura. Que us separeu és una notícia molt dura per mi i em fa sentir molt trist. Quan els nens reben la notícia que els pares se separen, els hi produeix un impacte emocional negatiu molt gran. La tristesa, l'angoixa i la confusió és quan prenen protagonisme. Inclús a vegades la separació es viu com la millor opció. Els nens poden dir, ostres, que bé que els papes ja no discuteixen perquè no es veuen, però també és una sensació molt ambivalent, perquè també apareix la tristesa perquè els pares ja no estan junts. Per tant, els nens comencen un procés de dol, de la pèrdua de la imatge familiar tal com la coneixen. Però de seguit apareix la incertesa de ara i ara què passarà, no? Ara com dèiem, no? Ara qui em donarà l'esmorzar cada matí? Ara qui m'explicarà el conte cada nit? No? Amb això hi ha un exemple que ens colpia, no? I ens semblava interessant, que era una nena que quan es va assabentar de la separació dels pares anava sempre amb el seu peluix, no? O sigui, ella era com l'element que li donava seguretat, fos on fos, li donava com aquesta seguretat. Clar, evidentment, la separació és un procés de dol, els pares el passen, els nens també, els pares han de fer el seu procés, però han d'estar també atents al dels nens, perquè els adults han de vetllar per aquest aspecte. Clar, dins del que és el procés de dol s'ha d'intentar promoure que els nens s'expressin què senten, què els hi passa, acompanyar-los amb aquesta tristesa i sobretot que no se sentin responsables, no? Potser fer-ho més com una cosa conjunta dels pares, tampoc no assenyalar, pensem que no és bo assenyalar una responsabilitat concreta, ni tampoc els nens, no? Perquè també hi ha nens que diuen, bueno, doncs jo ja em portaré bé perquè vosaltres estigueu junts, no es tracta d'això. Llavors, els nens ho han d'entendre. I un altre aspecte també molt important, que és el que deia l'Ester, és preveure els canvis que això generarà. És a dir, que els nens tinguin una organització clara, que sàpiguen on dormiran, amb qui estaran, qui els vindrà a buscar a l'escola, qui els hi portarà el menjar. És a dir, que les coses més senzilles, els nens a vegades van a lo pràctic, no? El dia a dia, facilitar tots aquests aspectes de l'adaptació. Us estimo a tots dos i vull continuar compartint la meva vida amb cadascú de vosaltres. A vegades les separacions esdevenen tan conflictives que són els mateixos progenitors els que dificulten que els menors es relacionin amb l'altre pare o l'altra mare d'una manera fluida i adequada, que és com la que portaven duent a terme. O a vegades inclús impedeixen utilitzant els nens com a moneda de canvi en una lluita de poder. En casos extrems també ens hem trobat que algun dels pares ha marxat de la població, s'ha anat a viure en una altra població o inclús ha marxat a viure a l'estranger sense avisar a l'altre progenitor. Per tant, com a filosofia general entenem que els nens han de tenir contacte amb pare i amb mare, sense entrar en casos particulars. Sempre hem de garantir també el benestar del menor i hem d'ajustar en tot cas els contactes o les visites a la situació familiar que hi hagi. Per tant, aquí també entraríem les visites supervisades en el cas que fos necessari. I tot això diem perquè quan es priva el nen de la relació freqüent amb un dels progenitors, el vincle amb aquest s'afebleix, perd qualitat i si a més la privació del contacte és total, el menor perd un dels seus referents vitals. En aquest cas, us volíem explicar un exemple, no?, d'una situació en la que una mare plantejava la restricció de visites sense una argumentació molt sòlida, sense explicar gaire bé el per què, i quan es va parlar directament amb el nen li va demanar al tècnic que, sisplau, li digués a la mare
que volia veure el seu pare. És a dir, els nens tampoc potser no se senten amb la llibertat d'expressar-se en el sentit de no fallar aquell progenitor, però sí que la nostra filosofia de treball és intentar vetllar perquè aquests vincles es mantinguin. Vincles amb els dos progenitors, temps de qualitat, que estiguin bé, i en aquest sentit, una miqueta per garantir-ho, sempre s'intenta fer una organització mínima d'una guarda, d'unes visites, i el primer pas és que això es compleixi i que els nens puguin estar bé tant quan estan amb un com quan estan amb l'altre. Quan superen aquest estadi, quan les coses van millor, intentem procurar que les famílies entenguin quin és el següent pas, es pot flexibilitzar, evidentment, perquè a vegades els règims són molt estrictes en quant a quins dies ha d'estar amb cadascú, per exemple, dates assenyalades, Nadal, Reis, hi ha dates que és important, potser que hi hagi contacte amb tots dos progenitors o que hi hagi celebracions, però això ja seria un estadi posterior. Com a mínim, fixar una organització bàsica i després intentar que hi hagi trobades espontànies, més naturals, en funció de les necessitats de cada família. Necessito que seguiu decidint conjuntament pensant en el millor per mi. No m'obligueu a triar. Moltes vegades també succeeix que els pares i mares tenen unes normes, unes dinàmiques, uns estils educatius molt diferents entre ells i a sobre no es comuniquen, no? I prenen decisions de manera unilateral sense comptar amb l'altre. A vegades també, després d'una separació molt complicada i conflictiva, els progenitors expressen la seva voluntat de no saber res més de l'altre progenitor, no? Però que s'obliden que tenen un fill en comú i que el fill és de tots dos. Què passa, no? Quan això succeeix, que hi ha aquesta rivalitat, aquests posicionaments tan confrontats i tan distanciats, els nens poden patir angoixa, confusió, assumeixen a vegades responsabilitats que no els hi pertoquen i maduren abans d'hora, no? Es fan grans de cop. I a part se'ls priva de l'espontaneïtat pròpia d'un infant, d'un menor, no? I perden aquesta innocència pròpia. Per què? Perquè el conflicte és tan gran, els nens queden tan involucrats dins que a vegades no saben per on tirar. Aquí us explico una situació que penso que també és molt, molt clarificadora d'una nena d'11 anys que a l'entrevista amb el tècnic i sabent que després havia de fer una reunió conjunta amb els pares, li demana sisplau al tècnic que els seus pares es posin d'acord sobre quin institut ha d'anar. És a dir, m'és igual quin vagi, però sobretot que es posin d'acord. Recordem una nena d'11 anys i diu i sobretot que els meus pares es posin d'acord sobre si haig de tenir mòbil o no. És a dir, jo no sé si l'haig de tenir o no, acceptaré qualsevol resposta però que es posin d'acord. Un nen d'11 anys segurament primaria el tenir-lo, però en aquest cas és més important per ella aquest acord. Llavors, d'alguna manera, a vegades això també és la saviesa dels nens, no? Els nens demanen el que els pares a vegades no són capaços de fer. Sí que apel·lem a la responsabilitat dels pares. Ells són els que han de prendre les decisions. Evidentment, si no poden ells, poden anar a la instància judicial. A vegades hi ha situacions que li pregunten al jutge on han d'escolaritzar el nen. Millor que ho decideixin els pares. Si no, en últim terme, decidirà el jutge. Però, sobretot, protegir el menor d'aquestes decisions. És a dir, es pot consultar al nen, per exemple, quina altra escola vol fer o quina escola se sent més a gust, però la decisió última és dels pares. A vegades també ens trobem situacions en les que els pares argumenten una determinada demanda en base a que el nen m'ha dit que demani això. Bueno, el nen pot haver manifestat una voluntat, però el pare és el responsable de prendre aquella decisió, de fer aquella demanda i de pensar si allò és el més adequat. En tot cas, sí que es demana que els pares tinguin present què és el millor pel nen en cada moment i que això passi una miqueta per sobre del conflicte que entre ells tenen establert. M'estimo els avis, oncles i cosins, no me'n priveu. A vegades una separació també comporta trencar amb les relacions amb la família, amb els avis, amb els tiets. Aquests conflictes familiars es traslladen a la relació dels nens amb tota aquesta família i per tant es prioritzen les necessitats dels adults en detriment a la dels menors. A vegades és la pròpia família extensa qui talla el contacte, ja que no sap com separar el conflicte o veure el nen, no sap separar aquesta situació i per tant és, mira, no els veiem. A vegades són els propis progenitors que priven aquests familiars del contacte amb els menors. I a vegades, en resultat, no, els propis nens que diuen, mira, no vull veure els avis, no vull veure els tiets, no vull veure els oncles, els cosins. Per què? Perquè estan influenciats pels progenitors o perquè tampoc no saben com separar l'enuig que poden tenir aquests adults amb ells
de la relació que ells volen tenir amb els adults, amb les famílies extenses. Clar, aquestes situacions els nens perden elements vitals de la seva, història familiar, les claus d'arrelament, d'identitat, i poden també sentir, tenir sentiments d'enyorança, de tristesa, de confusió, de ràbia, en veure's privats del contacte amb els avis, tiets, que són gent que ells s'estimen. En aquest sentit, una situació que volíem, un exemple, no?, en quant a aquesta situació, és un nen que demanava a la Carta dels Reis poder veure el seu avi, no?, poder veure algun dia el seu avi matern. Clar, sí que pensem que la situació de ruptura, les famílies fan com una ostra, no? La família materna es tanca, la família paterna es tanca, i probablement un progenitor no permetrà o no li semblarà gaire bé, potser, no?, la relació d'aquest nen amb l'altre entorn familiar, no?, perquè hi ha hagut una vivència conflictiva. Però en aquest sentit sí que intentem transmetre aquest missatge de que els progenitors tinguin en compte les necessitats del nen, les necessitats de connectar amb la seva història, amb els cosins, amb els tiets, amb aquelles persones que hagin sigut significatives abans, que es puguin mantenir aquests vincles tot i que els pares no segueixin junts, i que es pugui articular un contacte, evidentment, a vegades amb el cas concret de demandes d'avis. Els avis a vegades demanen règims de visites com el dels pares. Potser és compatible o potser no. Potser s'ha de pensar en un context en el que, per exemple, els avis puguin veure aquest net juntament amb els altres nets, facilitar espais de relació familiars o en moments assenyalats, aniversaris, Nadals, però com a mínim que hi hagi algun temps de qualitat i que es mantinguin aquests vincles, perquè probablement la pèrdua d'aquests vincles en el futur tindrà conseqüències negatives per al desenvolupament dels nens. Quan us sento discutir em sento molt sol i tinc por i em feu sentir culpable. Això passa sobretot amb els nens més petits, no els agrada veure els seus pares discutir. I per tant presenciar discussions desagradables o violentes entre els pares fa sentir en els nens un seguit d'emocions, no? Tornem a dir la por, la tristesa, la culpa, la vergonya, però sobretot els situa enmig d'un conflicte amb accés a informació al món dels adults que no els hi pertoca, no?, en els quals haurien d'estar preservat. A part, també se'ls fa que es situïn, que es posicionin a favor d'un progenitor en contra de l'altre. I per tant, ells veuen un és el bo, l'altre és el dolent. I d'altra banda, també se'ls hi transmet un model de resolució de conflictes agressiu i inadequat, també. En aquest cas també parlàvem una mica de la vivència dels nens, de la situació conflictiva dels pares, però a vegades també ens trobem que els nens tenen vergonya de que els seus pares estiguin junts en un espai públic perquè es puguin discutir, no? Hi ha aquesta vivència de que no vull que els meus pares estiguin junts perquè quan estan separats, perquè em fa vergonya el que pugui passar. Clar, en aquest sentit entenem que a vegades és difícil, quan encara estan convivint sota el mateix sostre, deixar al marge els nens del conflicte. A la mesura de lo possible, els pares han de resoldre les seves diferències a part dels menors. Si ja es dona alguna situació en la que això no es pot evitar, és important donar sentit a aquestes discussions amb els nens, en el sentit que nosaltres no ens entenem, però parlar-ho com una dificultat dels pares, deixant els nens al marge, també per evitar aquests sentiments de culpa, i acceptar també la divergència d'opinions, inclús si és necessari també com a tasca educativa poder reconèixer els propis errors o poder tenir una actitud flexible, és a dir, en la mesura del possible evitar que això succeeixi. Per exemple, quan ja es dona la situació en la que viuen en nuclis separats i es donen aquestes situacions en els intercanvis, sempre intentem treballar amb els pares que si tenen alguna divergència la tractin fora de les trobades als intercanvis, que els intercanvis mantinguin una actitud de respecte, perquè és una manera de preservar el menor, és una manera d'evitar que estigui immers en aquestes qüestions que són totalment dels adults, no són coses de les que el nen n'hagi de ser coneixedor, sinó que és negatiu per ell viure en aquesta situació. No puc dir-vos tot el que penso i sento, tinc por d'asseure-us o que us enfadeu amb mi. Aquí veieu un noi adolescent, no? Podria ser un preadolescent. Aquesta vinyeta aquí podríem dibuixar un nen de 5 anys, de 6 anys, de 7 anys. Aquest sentiment, aquesta sensació la poden tenir més petits. Per tant, quan hi ha aquest conflicte obert entre pare i mare, els nens reprimeixen les seves emocions i no expressen tot el que ells pensen o se'ls passa pel cap, per tal de no ferir a un o no ferir a l'altre, i a sobre no agrejar el conflicte, no? Molts xavals adolescents diuen «pa què voy a decir algo, pa no liar-la más, pues me callo», no? Per tant,
les conseqüències de tot això és que les emocions s'inhibeixen, però això pot generar una sintomatologia, és a dir, i en funció de l'estat d'ànim, però per exemple trastorns de conducta, regressions d'etapes evolutives anteriors, trastorns de l'estat d'ànim, ansietat, trastorns de la son, de conducta alimentària, comportaments i actituds molt diferents en funció de l'entorn en què es troben. Amb tot això, a part, els nens acostumen a sentir-se molt sols amb tot això. En aquest sentit, una situació, per exemple, no, que ens solem trobar és, us explico un cas, no, en el que un nen havia tingut un germanet a l'entorn patern del pare amb la nova relació de parella, però el nen no podia dir que s'estimava aquest germanet perquè la mare li deia, no és el teu germà de veritat. No és el teu germà de sang. Llavors el nen s'inhibia una mica l'expressió emocional cap a aquest nen per no fallar a la mare que li estava donant un missatge negatiu amb tot això. Clar, en aquest sentit sí que és important que els pares puguin afavorir espais d'expressió emocional, de diàleg, que permetin que els nens s'expressin, que tinguin una actitud d'escolta activa, d'empatia, i llavors també una mica que els nens, que els pares permetin, no? Facilitin que els nens puguin parlar amb naturalitat de l'altre entorn. És a dir, si a l'altre entorn s'ho han passat bé, a vegades hi ha nens que no ho poden transmetre, per exemple, al mater o al pater quan tornen, han d'inhibir aquestes emocions. Llavors, és millor, en aquest sentit, que els pares puguin permetre que els nens diguin que s'ho han passat bé. O a vegades també les situacions que ens trobem d'interrogatori. A vegades els pares volen saber què ha passat exactament en l'altre entorn. Aquí recomanem que no preguntin massa, que si els nens espontàniament volen explicar, que ho rebin, que ho escoltin, però si els nens no volen, que no insisteixin, perquè d'alguna manera puguin preservar els vincles amb un costat i amb l'altre, entenent que segurament es faran les coses diferents, no tenen per què fer les mateixes activitats ni les mateixes pautes respectant els dos entorns. Aquesta és una imatge divertida, però realment és el que passa. Comuniqueu-vos, no sóc un missatger. Quan hi ha absència de diàleg entre els progenitors, s'utilitza els nens com a mitjà de comunicació. Dile a tu madre, dile a tu padre. No? Alhora també es troba, el que ens trobem també és que molts pares i moltes mares qüestionen i pregunten al nen per mitjà per espiar l'altre. No? I tu madre, con quién estaba en casa? No? És a dir, aquests nens, per tant, tenen accés a informació de l'adult i del conflicte entre els pares, en el qual haurien d'estar preservat, suposa una sobrecàrrega emocional també, i a sobre ells a vegades han de posar límits als seus pares i assumir un rol que no els hi pertoca. A la llarga, també hem vist que aquests nens i nenes utilitzen aquesta informació per mentir i manipular els pares, com que no hi ha comunicació, i jo els dic el que considero que és important per mi. No? Per exemple, una situació molt paradigmàtica que ens trobem en aquestes situacions és quan, per exemple, el nen diu vull anar a una festa d'aniversari del meu amiguet aquest dissabte. I, per exemple, la mare diu però toca estar amb el teu pare, truca tu al teu pare i li demanes. Clar, a vegades els canvis, a vegades les coses que, o per exemple, no tinc la roba que necessito, està a casa el pare, doncs truca-li on vull cada més estona. Clar, aquí pensem que els pares han d'assumir la seva responsabilitat, no delegant als nens aquesta comunicació, perquè estan ubicant el nen en una posició complicadíssima. Trucaran a aquest pare, si estan les coses més o menys enteses, potser li dirà que sí o li dirà que no, en bones formes, potser el missatge del pare, si no estan les coses tan bé, serà molt conflictiu cap a la mare, però per mitjà del nen. O sigui, el nen ha de traspassar una comunicació molt negativa i que és bàsicament el conflicte entre ells. Llavors aquí sí que també pensem que és responsabilitat dels pares, intentem treballar molt en aquest sentit, en que els pares puguin parlar, puguin decidir per si mateixos i si s'han de fer aquestes precisions, que no sigui el nen el que hagi de transmetre d'una casa a l'altra amb la càrrega que això suposa i amb la responsabilitat adulta que li estan donant amb tot això. Perquè això va lligat en que moltes vegades ens trobem en que ens diuen és que el meu fill és molt madur. Moltes vegades ens ho diuen, home, doncs sí, en aquest context entenem que sigui molt madur, perquè està fent coses que no corresponen a un nen de 5, a un nen de 8, a un nen de 10, corresponen als adults que no estan fent una funció que els hi toca amb ells.
Doneu-me temps per acceptar altres persones importants per a vosaltres. Aquí entraríem amb les famílies reconstituïdes, quan algun dels progenitors doncs, comença una relació de parella, i a vegades el que passa és que els pares o les mares engrandeixen les qualitats i les competències de les noves parelles, en detriment a l'altre progenitor. O a vegades els hi confereixen parcel·les de poder i d'autoritat que correspondrien més aviat als pares i a les mares. Clar, si els pares no donen, pares i mares, no donen prou espai i temps als menors per tal d'incorporar aquestes noves persones i s'intenta més forçar aquesta relació des de la imposició, els nens es poden trobar en una situació en la que han d'acceptar uns estils educatius, una manera de fer, una dinàmica relacional, quan encara no han assumit la pèrdua que ha significat per ells la ruptura dels seus pares. I això, conseqüentment, què pot comportar? Doncs que aquest nen mostri rebuig cap a aquestes noves figures i, per tant, cap als diferents membres d'aquesta nova família, a banda també de tots els conflictes familiars que hi ha darrere. No? També, quan són més petits, el que veiem és que els nens i nenes poden tenir dificultats per llavors dir, però llavors ara qui és el meu referent? No? Ara qui és el meu pare i la meva mare? Seguir les normes... I per què? Perquè els progenitors de base no? Es poden veure anul·lats i substituïts per persones que li són alienes a aquest menor. En aquest cas, una situació que volem compartir és quan es donen, perquè parlem una mica d'aquestes situacions que ara són molt presents a famílies reconstituïdes, no? En les que es trenca aquest nucli, es formen dos nous nuclis, a vegades els dos cònjuges de la nova parella aporten fills, a vegades hi ha fills d'aquesta relació, és a dir, la complexitat pot ser de 0 a 100, pot ser molt variada. Llavors, en un cas en el que s'havia produït aquesta nova parella del pare i la nena demanava espais exclusius amb el pare. No? D'alguna manera, abans gaudia d'un temps, segurament de caps de setmana, tot el temps amb el pare, ara hi ha una nova parella, la nena demana seguir tenint alguns espais a soles amb el pare. Sí que, com us deia, no? La complexitat d'aquestes famílies requereix que el procés es faci a poc a poc, que es faci de manera progressiva, que es donin temps als nens i que també es facin des d'una posició de respecte i comprensió. Intentem moltes vegades des de l'equip treballar en la visió que té un progenitor respecte de la parella de l'altre. A vegades la visió pot comportar elements negatius, sobre això ho hem de treballar, i a vegades hi ha una visió positiva, a vegades i fins i tot la nova parella pot ser un interlocutor també en la comunicació. Potser amb l'altre cònjuge hi ha dificultats, amb l'excònjuge, però la nova parella té una posició potser més neutral, més distant de tot això. És a dir, que en aquest sentit facilitar una mica aquest procés d'adaptació dels nens, perquè realment la família adquireix una complexitat important, tant sigui pels referents adults en aquest aspecte que ens trobem, no? De qui és el pare i qui és la mare, pare i mare són els que l'han tingut, però les altres persones, a vegades els que els nens anomenen pare i mare, pot ser que estiguin fent un rol important, no sé si qüestionar tant la paraula sinó el vincle, no? Si estan fent un vincle, tenen un paper en la vida d'aquests nens, i també aquests altres nens que hi ha, no? Les rivalitats, la gelosia, l'adaptació a diferents contextos que es puguin donar. Molt bé, anem a la darrera ja. Per mi sou únics i us accepto tal i com sou, per tant respecteu-vos. Quan pares i mares són poc flexibles, són molt rígids i exclouen a l'altre progenitor en el qual, pel que fa a les normes, a les dinàmiques, als estils educatius, els nens tenen la sensació que viuen en mons paral·lels. No? Quan vaig a casa de la mama és una cosa i quan vaig a casa del papa n'és una altra. Per tant, aquests nens han de fer un sobreesforç d'adaptació continuat. No? Aquests nens, a part, no poden compartir les experiències. Mira, a casa de la mama he fet... Per què? Perquè el pare en aquest cas ho pot viure molt malament, o al revés, no? A casa del papa avui he fet... No, la mare també ho pot viure molt malament. Per tant, aquests nens reprimeixen les seves emocions i disminueix, per tant, l'espontaneïtat, no? Això d'explicar, ostres, aquestes vacances, o la setmana que ve m'ha dit el papa que em portarà, no? Coses així, això es perd. Aquí aquesta anècdota jo crec que té un punt de divertit en el sentit que era una família on el pare era del Madrid i la mare era del Barça. Llavors el pare sempre vestia el nen amb la samarreta del Madrid quan anava a casa de la mare. Això irritava en gran mesura la mare, cada vegada que veia aquella samarreta blanca sota la jaqueta del nen. Un dia aquella samarreta va tornar de casa del pare tota retallada.
En principi, sí que, bueno, això és còmic, però sí que és veritat que a vegades les maneres de fer diferents, no només amb això, sinó amb pautes educatives, amb horaris, amb alimentació, amb, per exemple, amb tractaments mèdics, homeopatia, medicina tradicional, amb maneres de, amb religió, si un és ateu, l'altre és testimoni de Jehovà, l'altre és catòlic. Clar, hi ha d'haver-hi una mica de respecte, i el nen, el que intentem transmetre, el missatge que intentem transmetre als pares és que es nodreixin dels dos models, que els facin compatibles i que ho visquin com una suma, és a dir, com un enriquiment pels nens, evidentment intentant compatibilitzar al màxim, si els coincideix en activitat, bueno, doncs buscar la manera perquè es pugui nodrir d'aquests dos estils, tant del pare com el de la mare, com dels respectius entorns familiars. Bueno, aquí us deixem la presentació global. Hem parlat de moltes coses, no sé si us venen idees o ens voleu fer alguna pregunta. Gràcies. Sí, primer de tot, felicitats per aquest decàleg tan ben pensat des del bon ordre estructural i sobretot emocional de cara al benestar dels nens. Felicitat de debò perquè és fantàstic. Mireu, jo treballo en un servei terapèutic, bueno, junt amb les meves companyes, som un equip, un servei de teràpia familiar que atenem a famílies amb risc i amb nanos que pateixen situacions molt semblants a les que, bueno, i de molt de risc, situacions realment molt complexes i molt complicades. Treballem per encàrrecs de la DGAIA i del Consorci de Serveis Socials, vull dir que us podeu imaginar que són famílies que estan patint molt i per tant els nanos, els menors, estan patint moltíssim. Bé, el cas és que ens trobem moltes vegades amb famílies on un dels progenitors, després de la separació, esdevé força tòxic. Força tòxic pels missatges que comunica, per les desaparicions, pel no voler saber, pels missatges contradictoris, per l'ambigüitat, per la confusió. I nosaltres, evidentment, des del servei, i sempre consensuat amb la DGAIA o amb serveis socials o amb els EAIAs en aquest cas, apostem perquè aquell menor no perdi mai el vincle amb el progenitor i per tant que es puguin fer visites supervisades, visites regulades, amb un educador de suport, etc. Però això moltes vegades no es compleix. El nen pateix molt i el progenitor que en té el càrrec, que se'n fa càrrec, tampoc acaba facilitant perquè veu com pateix el nano. I aquí els missatges, si eren tòxics d'inici, es converteixen encara en molt més tòxics i aquest vincle es va perdent. I en això estem, i en això ens hem de manegar, i la pregunta seria com enfoqueu vosaltres aquest tipus de situacions, fins a on... És molt difícil, és molt complicat. I què podem fer tots els professionals implicats en aquestes situacions tan i tan desgastades de cara als nens? Gràcies. Jo crec que això és el que ens trobem cada dia últimament, no? És casos molt complicats, molt enquistats i que cada cop el conflicte es fa cada cop més gran. Jo crec que estem provant de tot, no? Crec que estem una miqueta amb la mateixa situació. Hem provat doncs, visites supervisades, com deies. Inclús a vegades ens hem atrevit doncs, a confrontar aquests pares, confrontar amb la situació que estan fent. Què estan fent? Per confrontar amb la realitat que estan vivint, la realitat d'aquest menor, com ho pot viure. Tirem cap al passat, sobretot, no? D'on neix aquesta problemàtica, aquesta necessitat d'un dels progenitors d'allunyar l'altre del menor. I aquí és on estem treballant una mica, eh? Estem aquí... Sí, amb això confiem molt en la teràpia familiar, sí. En realitat. llavors, sí que és veritat, no? Intentem, si ens trobem una situació en la que no hi ha contacte, no, i intentem que es pugui restablir d'alguna manera, normalment sempre amb supervisió, perquè hi hagi un acompanyament, punt de trobada i de més, si això progressa, anem bé, si ja no progressa això, molt de treball en punt de trobada, si hi ha algun tractament que ja s'estigui fent o la família té disposició a fer-lo, doncs que hi hagi un acompanyament amb tot això, i a vegades també treballar la impotència i la renúncia, és a dir, treballar amb un pare que realment veure si està disposat a comprometre's, i si no està disposat a comprometre's que ens ho digui, és a dir, preferim en aquest sentit, treballem també amb la decepció del nen, és a dir, si ha d'iniciar un procés per després decebre'l, no val la pena, siguem realistes. Ha perdut un referent, potser en trobarà una altra figura de resiliència, i trobarà una altra persona que pugui cobrir aquelles necessitats afectives, potser al llarg de la vida, però si el pare no es pot comprometre, en treballem amb això,
treballem una mica amb el menor també i amb la mare, si és el cas, que és, perquè pot ser inversió de gènere també, però si també admetre una mica que a vegades la millor situació és dir, doncs renuncia si no pots, o si vols però des de l'altra banda no t'estan facilitant aquest contacte, doncs potser ara no és el moment. És una alternativa que també ens plantegem, és a dir, intentem lluitar perquè sigui possible, però si arriba un punt en el que no és viable, és veritat que nosaltres també tenim contacte amb la instància judicial pot una mica anar seguint aquest procés, en el sentit de vetllar per l'execució d'una sentència, seguiment amb el punt de trobada, és a dir, posar tots els mitjans que estan a l'abast perquè això es pugui intentar complir. En molts moments, una de les coses que també intentem fer és pactar. L'avantatge de treballar a l'instància judicial ens permet a vegades pactar amb el jutge, no? Llavors, doncs, les pseudoamenaces de canvis de guàrdia i custòdia a vegades també ens han funcionat per intentar que l'altre progenitor no custodi pugui veure o començar a tenir una relació. No? No per tant, evidentment, no és el fet de que el nen no és un cromo en el que ara et canvio de pare, sinó que a vegades sí que aquest fet de que el jutge, doncs, a vegades el dia de la vista o en la interlocutòria pugui amenaçar, no? En el que si aquestes situacions no milloren hi haurà un canvi de custòdia, màgicament, a vegades sense saber el per què, però sí que sabem els motius, no? Intrínsecs de cada persona o d'aquell progenitor custodi, facilita que a vegades, doncs, ui, l'altre dia, bueno, l'últim cas, un nen que no volia veure el seu pare i a cop i volta comença a veure el seu pare, no? Ui, què ha passat? No? Llavors, doncs, bueno, ha entrat l'ETAF, el jutge està molt pendent, és un cas que el jutge l'amoïna i comencen a haver canvis substancials, no? És a dir, doncs, potser aquesta mare o aquest pare que és custodi li comença a donar a aquest nen o a aquesta nena el permís per relacionar-se amb aquest progenitor. No? Llavors, doncs, sí que això és un altre dels elements que a vegades, bueno, doncs que intentem negociar amb el jutjat aquesta dinàmica. No? Tot i que, evidentment, no tots els jutges a vegades i no totes les famílies tampoc funcionen. No? Hi ha progenitors que ja els hi pots anar dient que, evidentment, no faran aquest canvi ni faran aquest canvi de xip, no? Perquè si el viu en ell o aquesta mare o aquest pare viu a l'altra persona com una amenaça important, difícilment permetrà que l'altre progenitor tingui una relació sana i adient amb aquest nen o aquesta nena. Jo, en relació a el que plantegeu, sé que a partir dels 12 anys els nanos poden decidir, m'agradaria si poguéssiu explicar una miqueta això. Sí, portem un vídeo per explicar això. Bueno, o ho parlem més endavant, perquè sí que és veritat que amb aquest plantejament des de la vessant terapèutica o terapèutica familiar i en coordinacions, bueno, tal com ha explicat la meva companya, bueno, a vegades ens queda una mica gran i diem fins a quin punt amb els 12 anys sí, si no hi ha un conflicte de lleialtat, si no hi ha, no? Hi ha més elements que poden afectar en aquest sentit. Això per una banda i per una altra, preguntar-vos si teniu algun tipus de material, vosaltres com a experts en litigis i separacions i una mica en conjunció amb la psicologia evolutiva, no? Què es pot dir a cada nen en cada edat, no? I crec que aquest creuament seria molt interessant, no sé si hi ha cap material en aquest sentit. Respecte a la primera, de quan poden decidir els nens, la veritat és que ahir consultant un vídeo dels matins de TV3 un advocat feia una explicació sobre això, potser el podem posar i si vols després ho comentem. La llei sí que diu que a partir dels 12 anys tenen dret a ser escoltats. A ser escoltats i a més posa tinguin en compte la maduresa d'aquest menor. No? Llavors, doncs, aquí és la gran incògnita. No? Què vol dir la maduresa d'aquest menor? Com valorem la maduresa d'aquest menor? Per tant, estem en aquesta lluita d'equilibri de buscant per on ens movem. No? És a dir, doncs, perquè pots tenir un nen amb 8 anys amb una maduresa important cognitiva i un nen amb 12 anys que encara estigui en els mundos de Yupi, no? Llavors, doncs, com ho valorem això a vegades és complicat, no? Llavors, doncs, però sí que una de les coses que sempre diem és, i això ho diem molt a la feina i amb els menors quan els entrevistem, que tingui 12, 13, 14, 15, 16 no té la capacitat de decidir. Aquell nen no pot decidir. Pot decidir potser quin color em poso la samarreta, però finalment decidir amb quin progenitor vull anar a viure, això, perquè a vegades, o veure'l o no veure'l, no? Clar, però a vegades el fet de amb qui vaig a viure és una situació en la que potser és perquè aquest va comprar una tablet i l'altre no em deixa jugar a la Play, no? Llavors, doncs,
que això va molt més enllà dels interessos reals, intrínsecs i extrínsecs del per què un menor vol anar a viure en una situació o l'altra. És a dir, doncs, jo l'altre dia vaig fer una exploració judicial amb dos menors, que la mare fins al mes de març era la millor madre del món i del març a novembre és la peor madre del món. Què està passant? És a dir, doncs, llavors aquí va molt més enllà i amb una situació en la que amb un discurs totalment tancat de que vull anar a viure amb el pare, vull anar a viure amb el pare, aquí està passant alguna altra cosa que no és únicament el que de cop i volta algú o bé hi ha un trastorn mental molt important que algú es brota o algú no és bueno i al cap de tres mesos passa a ser supermala. Vale? Llavors, doncs, això sí que, aquesta també és la lluita que tenim amb els jutges del quan veiem els menors, quan no els veiem. Bueno, aquesta és una gran lluita, penso, per part de l'equip amb l'àmbit judicial. Podríem mirar el vídeo, que és molt interessant i que respon precisament a això. Si es carrega. Jo més que pregunta, us volia, parlant del decàleg, que és el que estàveu presentant ara, primer us vull felicitar perquè penso que reflexar el que pensen i senten els nens i les nenes és molt encertat. I després us voldria fer, des de fora, un parell de, no sé si de suggerències per la millora. Primera, perquè així mirant els dibuixos una mica per damunt, resulta que les cares on la nena està contenta i les cares on el nen està trist són majoria. I normalment on surt el dibuix de la nena és on hi ha cors i es parla de sentiments i d'estimar i sembla que el nen és el que està a la tristesa, a la separació i a les parts dures. Llavors penso que això sí que hauria de ser una cosa que hauríeu de barrejar perquè no acompanya gaire. I després una altra cosa que m'agradaria deixar caure és més que res que estem en una societat molt plural, amb un conjunt de famílies molt plurals i no veig aquí reflexada potser el que és els diferents tipus de família que no siguin únicament heterosexuals. A part de la figura potser 4, on no es veu pare i mare, sí que les separacions i els divorcis afecten a diferent tipologia de família que no és únicament l'heterosexual. Llavors sí que penso que estaria bé amb alguna de les caselles fer aquest canvi d'algun dels pares o de les mares o el que sigui, més que res per mostrar una diversitat que aquí no la veig reflexada. I ho dic perquè precisament jo conec pares que són homosexuals i realment aquí no veurien reflexada la seva separació ni es podrien sentir aquests nens potser reflexats, que a més de viure la separació dels pares estan vivint amb un altre tipus de família diferent i que potser aquí amb un parell de canvis de dibuixos es podria fer una mica més de varietat. Ja està, gràcies. Respecte al tema de les famílies, tens tota la raó, és a dir, doncs estem en una ciutat que ha anat canviant i que hi ha moltes altres tipologies de famílies, però també és cert que una mica el que hem reflexat és allò que ens trobem i jo et diria, sense anar gaire errada, que potser famílies de pares homosexuals o mares lesbianes potser en tota l'època del servei n'hem tingut 2, 3, 4 com a molt. És a dir, doncs, no és el tarannà habitual de les famílies que passen pel servei i una mica el que reflexem amb el decàleg és allò que la nostra experiència en el que ens trobem. I el tema dels somriures de les nenes i els nens potser se'ns ha passat. És a dir, doncs, vam intentar anar buscant, però és una percepció, però no, el millor se'ns ha passat sense cap ànim de reflexar que les nenes sempre estan contentes i els nens, sinó que nosaltres ens trobem a tota la tipologia, simplement és, és una situació, però que no té més enllà i que no reflexa cap mala intenció per part de l'equip. En tot cas, prenem nota per tenir-ho en compte, perquè no sé si ho podrem pal·liar amb els dibuixos, que ja estan públics, però com a mínim amb el discurs introduir les precisions que ens dius. Sí, no? Com a mínim tenir-ho en compte per poder-ho explicar en aquests termes, tot i que no estigui molt representat, però almenys tenir-ho en compte. No, és molt interessant. Sí que és veritat que amb els dibuixos volíem transmetre una idea molt general. Era molt difícil poder agrupar en aquella vinyeta
oberta totes les suggerències que ens anaven, que entre l'equip anaven sortint. No? En tot cas, són imatges generals, però sí que és veritat que prenem nota perquè és molt interessant. Fem les dues preguntes i passem pas a la Olga, que si no anirem amb el timing i ens faran... Hola, yo soy abogada, por tanto tendré una visión completamente diferente a la que vosotros habéis dado en este sentido. Lo que sí que, a ver, querría resaltar una cosa. Vosotros habéis hablado mucho de hablar de trabajar con el menor. Mi sensación es que el 70% de los supuestos no se habla con el niño desde vuestro centro. Por tanto, en este sentido, querría preguntaros qué trabajo hacéis cuando, en realidad, cuando nos llegan los informes, vemos básicamente que las entrevistas han sido una entrevista con la trabajadora social, con el señor, con la señora, y prácticamente nada más. Esto en la inmensa mayoría de los supuestos. Poco trabajo, entiendo, este trabajo que comentáis, poco trabajo se puede realizar. Igualmente, en los seguimientos. Es decir, yo no tengo constancia de que el SATAF realice un seguimiento puntual de cada mes. Por ejemplo, en el sentido de también lo que os quería preguntar es cuál es vuestra relación con el punto de trubada, porque yo los supuestos que me he encontrado son que la relación es cero, y no solo es cero, sino que además en algún caso que el punto de trubada ha detectado todo lo que vosotros comentabais aquí, la mensajería, que claramente el punto de trubada está diciendo que están utilizando al niño como mensajero, que solicitan una suspensión del régimen de visitas, que desde el SATAF están diciendo que existe una manipulación del menor por parte de uno de los progenitores, y resulta que cuando llega vuelve otra vez al cabo de 6 meses o de 7 meses o de 10 meses, resulta que se vuelve a poner en duda lo que los profesionales del punto de trubada están constatando prácticamente cada semana. Entonces, esta relación sí que me interesaría saber cuál es la relación. Cuando ha llegado esta información que vuestro departamento no tiene, no sé de quién es la culpa, si del juez, si del punto de trubada, es decir, que vosotros no tenéis esta información y que encima después de 2 meses todavía no lo habéis pedido al punto de trubada, cuál es el informe general. Por tanto, la verdad, sinceramente, la conexión entre los dos es bastante complicada. Y, en segundo lugar, sí que quería preguntaros cuáles son las medidas concretas que se han tomado a raíz de la sentencia de Naciones Unidas en la cual condenan a España por el fallecimiento de un menor, el cual no se detectó la existencia de este problema, bueno, conocida y que salió a los medios de comunicación hace un par de meses y que, en el cual no se tomó absolutamente ninguna medida. Tampoco en la sentencia nos explica si el error fue de base, fue de los juzgados que no hicieron caso, si de los sectores sociales que no detectaron. Realmente la sentencia no dice dónde. Pero ¿cuáles son las medidas que habéis tomado en este sentido para detectar posibles problemas? A ver, respecto a la relación que dices con Punt de Trobada, bueno, puede ser un caso particular, pero la relación que tenemos con Punt de Trobada es excelente porque en el momento que nosotros tenemos a cualquier familia, ya sea en seguimiento o se estén haciendo el régimen de visitas en Punt de Trobada, tenemos la obligación de ponernos en contacto con él y coordinarnos, porque evidentemente la información que nos darán Punt de Trobada de cómo funcionan las visitas no lo tendremos nosotros en las entrevistas que podamos realizar. Por tanto, esa coordinación con ese servicio o cualquier otro, es decir, sea servicios sociales, sea CESMIC, sea un CAS, es básico, porque ellos están haciendo una intervención continuada en el tiempo. Nosotros hacemos una intervención que siempre lo hemos hablado y en todos los foros que hemos hablado del EATAF hablamos que es una intervención muy puntual, que se enmarca en una temporalidad, pero que hay muchos servicios y muchos profesionales que intervienen de forma longitudinal con aquella familia. Con lo cual puede ser un caso puntual, pero nuestra coordinación con Punt de Trobada es aférrima y a más es muy ajustada. La información, nosotros disponemos de la información que nos facilita el juzgado, ¿vale? Entonces, en el momento que se pide la información, sí que es verdad pues que hay juzgados que te la facilitan más, otros que menos, pero que esa información la acostumbramos a tener y los informes de Punt de Trobada nos llegan, ¿vale? El caso puntual no te lo sabría decir, pero sí que es verdad que en muchos momentos, si Punt de Trobada valora que hay dificultades,
difícilmente nuestro informe irá encaminado en que las visitas van súper guays y que funcionan súper guay. O sea que normalmente hay una correlación y con los puntos de trobada hablamos con cualquiera de ellos, sean públicos o privados, hablamos de forma cercana. En relación a si vemos los menores o no, como hemos dicho antes, solamente los vemos en aquellos casos que creemos que es imprescindible verlos. Sí que es verdad que cuando hay muchos otros profesionales que han intervenido anteriormente, volver a ver y que están en contacto con el niño, volver a ver al menor muchas veces nos sirve de poco. A veces el conflicto es entre los progenitores y quien tienen que hacer cambios son los progenitores, que luego va consecuentemente habrá un cambio en el menor. Siempre les decimos a las familias, los vamos a ver en última instancia, es decir, nosotros vamos a trabajar con la familia, todas estas cosas que hemos dicho las vamos a trabajar con la familia, les vamos a dar sugerencias para mejorar las relaciones, para mejorar las vinculaciones. ¿Por qué? Porque tenemos información de los menores a través de la escuela. Los profesores con los que también tenemos un contacto directo nos pueden decir cómo llegan los lunes, cómo llegan los miércoles, si vienen contentos, ¿no? Si traen los deberes hechos, si no. Es decir, las coordinaciones para nosotros son muy importantes y quizá te has encontrado en algunos casos, ¿no? Pero ya podemos decir, como nos ha dicho, como dice la coordinadora, realmente no tenemos la obligación de ponernos en contacto con toda persona profesional que esté en contacto con la familia para así poder recopilar más información de ese menor y de esa familia. Entendiendo que tenemos que preservarlos también, es decir, muchas veces los padres no preservan y nuestra labor, escuchando a los padres que quieren poner a los niños en medio del conflicto, que quieren traérnoslo para que nos digan con quién quiere estar, precisamente es ahí donde los protegemos, les decimos, trabajamos con vosotros porque sois quienes tenéis las desavenencias, vamos a ver vosotros qué propuestas tenéis en cuanto a guarda, intentamos conocer cómo están los niños, el ver a los niños sobre todo nos interesa para saber cómo están, para saber los vínculos, entonces intentamos, si los discursos de los padres en ese sentido son coherentes, si no hay duda, si van en la misma línea, no es necesario muchas veces que los veamos. Intentamos preservar sobre todo los niños más pequeños, como decíamos con adolescentes es más fácil que los veamos y que profundicemos más. Con esto que nos comentabas la sentencia, yo creo que no te podemos decir una directriz concreta. Lo que sí tenemos muy en mente en el servicio es que con respecto a los riesgos que se puedan dar en los regímenes de visitas o las guardas, intentamos evaluarlos. Intentamos evaluar cuando un padre o una madre puede no tener suficiente capacidad, cuando puede poner en riesgo a un menor. Si sucede eso, es cuando contamos con la figura del punto de trobada o cuando contamos con algún tipo de supervisión, seguimiento de estas medidas. Pero evidentemente no lo podemos controlar todo. Es decir, nosotros controlamos, decimos que los informes son aquí y ahora, el 18 de noviembre del 2014, podemos hacer una valoración, no de diciembre de 2014 o del año 2016. Entonces, evidentemente con nuestras limitaciones, conocemos a la familia un tiempo limitado y con eso hacemos una valoración, hay cosas que se nos escapan, evidentemente. Yo no sé en ese caso qué es lo que sucedió y quién pudo tener responsabilidad, pero nosotros también admitimos nuestras limitaciones como servicio. Hacemos todo lo que podemos en el marco en el que trabajamos, eso sí. Hay que tener en cuenta, somos un servicio que nuestros informes no son vinculantes, es lo primero que decimos. La responsabilidad última de aquello que nosotros proponemos, decidimos, ponle el adjetivo, la palabra que quieras, la responsabilidad última es del juez. Y es el juez el que pone la sentencia o la interlocutoria y el que decide aquello que nuestro informe es un elemento más que le puede facilitar el conocer, el tener más conocimiento, el poder aplicar, saber cuál es la dinámica familiar, pero finalmente es el juez la persona que determina aquello que se tiene que llevar a término. Con lo cual, sí, pero a veces hay en situaciones, entre comillas, un error. Sí, pero a veces también hay jueces que no nos hacen caso, ¿eh? O sea, que esto ya es va a gusto del consumidor, ¿eh? Pero sí que tener en cuenta que nuestro informe es un elemento más, como puede tener un informe de un CESMIC o puede tener un informe de servicios sociales, es decir, sí que es importante y evidentemente le dan un plus de importancia, pero el juez finalmente es el que decide. Si de acaso, hi ha una coordinadora de punt de trobada que respon a la teva pregunta i donem pas a la Olga, si no anirem malament de temps. Hola, bon dia. Soc Núria Calderé, una coordinadora del punt de trobada Barcelona Ciutat 1. Fa 15 anys... Núria, no se sent quasi. Doncs, a veure, soc Núria Calderé, coordinadora del punt de trobada Barcelona Ciutat 1. Fa 15 anys que estem treballant en el punt de trobada, per tant, 15 anys de coordinacions amb SETAF i penso que el que s'està dient aquí és com força injust. En molts moments pot haver-hi discrepàncies, faltaria més, són persones
som tècnics tots i que cada un podem veure des de diferents punts de vista, però mai jo m'he trobat en que hi hagi un desprestigi o que hi hagi un ninguneo, diguem, del que nosaltres hem dit a punt de trobada. Generalment, i potser diria 80-90% dels casos, coincidim. I amb les vegades que no coincidim, doncs en els informes ho han fet reflectit les discrepàncies o el perquè de la seva visió, com nosaltres podem fer en els nostres informes, que també podem dir nosaltres pensem això per aquesta altra raó. Però jo m'he trobat sempre una coordinació molt bona i uns tècnics molt bons i penso que ho havia de deixar constància. Gràcies, Núria. Bé, acabem la taula. Agrair a la Montse i a l'Ester, que penso que ens han fet una presentació excel·lent.